Hola, com anem? Avui us vull recomanar aquest llibre, Francesca de Barcelona. És una novel·la de Laia Perarnau i és el darrer premi Néstor Luján d'aquest any 2022. És una novel·la històrica que transcorre a Barcelona durant el segle XIV i és la història de la Francesca, que és una noia que té un objectiu a la seva vida, que és esdevenir cirurgiana, vol ser metgessa, no? I això, fixeu-vos, al segle XIV, doncs és un repte majúscul, no? La Francesca és una noia que ve d'una família on les dones han estat llevadores i ella, d'alguna manera, ja ha viscut un ambient, diguem-ne, d'assistència, sobretot a les dones, però també d'assistència a moltes persones, doncs, que veien en les llevadores en aquella època com una alternativa a la medicina. Clar, aquesta voluntat que té ella d'esdevenir metgessa, doncs, fixeu-vos, al segle XIV, com dèiem abans, és molt complicat, no? O era molt complicat. I no només ja pel fet de ser dona, sinó perquè també accedir a la professió mèdica en aquell moment, doncs, on hi havia fortes corporacions, fortes pressions per accedir a qualsevol ofici o qualsevol professió liberal, doncs estava molt regulada i no tothom podia diguem-ne, accedir-hi, no? I menys una dona i de classe humil, no? La novel·la està molt ben documentada i sobretot en el camp del que és, diguem-ne, les referències que fa a la medicina i a la pràctica mèdica d'aquell moment, és molt reeixida aquesta novel·la, perquè es nota que l'autora, la Laia Perarnau, doncs, ha consultat molts documents d'història de la medicina i tot el que diu és molt interessant, no? Com aquesta idea de com arriba a Barcelona, a Occident, doncs, els coneixements mèdics d'Orient, de la tradició, diguéssim, àrab, de la tradició jueva, també. I en aquesta part cal remarcar que és un text, doncs, molt, molt, molt ben aconseguit. És una història també que ens explica, doncs, això, una història d'amor, també, sempre per donar-li una mica d'emoció a la cosa, una història d'amor molt emocionant, valgui la redundància, que té dos fronts i que jo no vull acabar d'explicar-vos perquè no vull xapar-vos la guitarra, però que li dona a tot el que és la trama com una mena de misteri i diguem-ne, d'atracció, doncs, que t'atrapa, aquesta història d'amor. És una història, doncs, com us deia al principi, que passa a Barcelona al segle XIV, i en aquest sentit la ciutat, la circumstància, l'ambient d'aquella època està molt, molt ben, molt ben narrat. L'autora, doncs, amb descripcions no profundament detallades, ens descriu una Barcelona múltiple, no? amb molts aspectes, no? On hi havia el barri dels jueus, una Barcelona on hi havia esclaus, una Barcelona amb aquesta societat estamental, aquests interessos econòmics de les corporacions com els metges, però també d'altres oficis, no? Una Barcelona amb un port obert al mar, obert al món, i ho aconsegueix molt bé. I ho fa, doncs, amb un estil molt, molt clar, molt àgil i amb un ritme molt trepidant, no? I fa que la novel·la, doncs, sigui molt fàcil de llegir i que al mateix temps, doncs, t'atrapi força, O sigui, quan l'agafes no la pots deixar. És una novel·la que té unes 340 pàgines o així i que sembla que hagi de ser allò que hagis d'estar molt de temps i res, te la llegeixes en un parell de dies, en un parell de tardes, perquè és això, que t'agafa i no pots deixar-la de llegir. Doncs res, escolteu, si voleu passar-vos una bona estona, llegiu Francesca de Barcelona, de la Laia Perarnau. És a l'editorial Columna i és una novetat d'aquest any literari. Doncs vinga, va, que vagi molt bé i bones lectures. Fins a la propera.